Doncs soc una persona més d'aquesta societat i a la mateixa vegada soc un personatge que visualitza el dia a dia i què són i què fan i com viuen les persones amb discapacitat intel·lectual. Ningú, jo sóc com tu, i no m'assembla a ningú. És molt important la tasca que faig perquè venim històricament d'un silenci molt amagat envers la discapacitat. A dia d'avui encara queden moltes barreres envers la discapacitat i moltes coses per fer i per millorar en aquest col·lectiu. No som com dos gotes d'aigua, ni com espigues de blat. Som com dos pedres dins un riu tan diferents i tan semblants. La vida és una... A dia d'avui, les Dissantes, en la seva ja tercera edició, comencen a consolidar-se com un dels grans actes de les Santes. L'any passat, el 2014, va ser el concert amb més afluència de públic, concert gratuït amb més afluència de públic de tota la Festa Major. Es consolida com el segon acte amb més afluència de públic de la Festa Major. I no només això, sinó que realment en tot un país com Catalunya difícilment trobaràs una acció com la Flash Mob on 10 o 12.000 persones com l'any passat es posin a ballar una cançó amb una fita i amb uns valors darrere. Tan baixet, jo covard i tu valent, tu ets brillant com raig de llum. I jo sóc com tu, i jo sóc com tu. El millor que he fet des que vaig néixer és no deixar de fer, no parar de fer. Jo sóc qui cau, tu m'ajudes a posar-me en peu, tu ets qui riu, jo et faig riure com